Hala, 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 hamba, hala, hala, hala. No plores més, Abdul el Denier. Per què no agafes el trabuc i te'n vas a perseguir doncelles, que això t'agrada a tu molt? No tinc ganes. Portes 2 setmanes, vinga el plor, perquè hem inventat les asèquies, que si no, ens inundaries el castell. És que jo no sé per què ens tenen que expulsar els punyeters cristians. Home, Ja, lo de matar-los a la gent i expulsar-los de les seues terres. Però és que si la Marina Alta s'està tan bé, i si ens n'anem... no podràs banyar-te en pilotes en la copa tallar, ni podràs veure el Montgó com tots els matins. Ni tampoc amagar-te de l'imant per veure vi de saló, que mira que t'agrada, bandarrà. Que sí, que tot això està molt bé, però que de veritat trobaré a faltar si ens n'anem... No seran les cristianes esses que fan olor a cabra i tenen pèl allà on no mira el profeta. Que no, que el que em fot és que si ens n'anem no podré veure Winter Sun, la websèrie de la Marina Alta, una comèdia bestial. No patisques, que la fan en internet. El sultán Hassan Ben Parit diu que ha posat wifi per tot el desert. Ara, quan arribem a l'oasi, jo t'enxufe l'ordinador i ala, a veure capítols i a mitjar dàtils. Què collons dàtils? Jo el que vull que és polp sec. Polse, sí. Tu el que passa és que no tens vergonya. Tira davant de mi, ploró, i sempre plorant, 2 setmanes plorant. I tot el poble de Denia el que fan és que pareix que jo et pegue a tu. Tu ja ho sabies. Sí, pues quan jo em vaig passar a tu, bé valen que...